El petit format és una mostra de teatre de companyies professionals i semiprofessionals, que normalment no tenen cabuda en grans espais com el teatre principal per les característiques de les seves propostes. Arrenca aquest 2015 i es desenvoluparà a Olot el cap de setmana del 27 al 29 de novembre. El nostre objectiu, el que ens agrada dir, és que ens agradaria aconseguir aquest vincle intimista entre l'espectador i l'artista amb aquests espais, diguem-ne, doncs, de 40-50 persones, no? Veure el teatre de ben a prop. Parlem de petit format de públic, no de baixa qualitat. Estem parlant de teatre professional, semiprofessional. Hi ha molt de talent en aquest país. No tenim l'oportunitat de portar-ho tot a la nostra ciutat i penso que la selecció d'obres que han fet per aquesta primera mostra, doncs, és realment destacable i us dono l'enhorabona perquè realment fa il·lusió de veure. La programació del certamen compta amb 7 propostes que compleixen aquest objectiu, de companyies d'arreu de Catalunya.